Explica'm un conte. Els petonets. Danny Goodman i George Hallen Sleven. Què fa el papa lleó? Fa un petó? Al cap? Què fa? Què fa el papa conill? Fa un petó a les orelles. Què fa? Què fa el papa girafa? El papa girafa fa un petó al coll. I què fa el papa llop? El papa llop fa un petó al nas. Què fa el papa esquirol? Fa un petó a la mà. I què fa? Què fa el papa granota? Ui, fa un petó a l'ull. I què fa el nostre papa? I la nostra mama? Fan petons per tot arreu. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.